Els valors de l'esport, aquells que veiem al camp de joc, poguessin aplicar-se molt més enllà. Doncs bé, hi ha un mitjà de comunicació, Vicky Radio, que ha basat tota la seva filosofia precisament en això. Avui descobrirem com han agafat la passió, la disciplina i el treball en equip per crear el seu propi manual de joc en el món de la comunicació. Aquesta frase, l'esport és una escola de vida, l'hem sentit moltes vegades, oi? Pot sonar atòpic, però per a la gent de Vicky Radio és molt més que això. És el fonament, la base sobre la qual construeixen tot el que fan. Una comunicació rigorosa, ètica i sobretot feta en equip. Anem a veure com aquest principi, tan senzill en aparència, es converteix en acció. D'acord, doncs comencem pel principi de tot. El primer valor clau, el rigor. Com passa en l'esport, un rendiment excel·lent no és fruit de la casualitat. Necessita una disciplina i un compromís enormes que passen darrere les càmeres molt abans que el públic vegi el resultat final. Llavors, què significa realment rigor per a Vicky Radio? Doncs és exactament això, un compromís col·lectiu. És com l'entrenament de cada dia d'un esportista, una pràctica constant que va construint una base sòlida de confiança. No es tracta només de fer la feina, sinó de fer-la amb un nivell d'autoexigència que garanteixi que el contingut és de qualitat i, sobretot, veraç. Aquesta comparació ho deixa claríssim. A un costat, la dedicació constant d'un atleta per assolir el seu màxim rendiment. A l'altre, el procés periodístic de Vicky Radio, amb la verificació de dades i el contrast de fons per aconseguir la màxima precisió possible. Al final, són dues cares de la mateixa moneda. L'excel·lència només arriba amb constància i un treball meticulós. I el més important de tot és que aquest rigor no s'aconsegueix en solitari, ni de bon tros. Es construeix sobre una ètica d'equip molt sòlida. Redactors, tècnics, locutors, tothom treballa a l'una compartint l'esforç i confiant els uns en els altres. És aquest respecte mutu el que permet avançar cap a un objectiu que és comú per a tots. Molt bé, tot això sona fantàstic quan les coses van bé. Però què passa quan el pla falla? Com gestiona un equip els entrebancs? Aquesta és una pregunta fonamental, perquè cap equip, per molt preparat que estigui, és immun al fracàs. I això ens porta directament al següent pilar de la seva filosofia. I aquí és on entra en joc la resiliència. Vicky Radio s'inspira en aquesta capacitat increïble que tenen els atletes per aixecar-se després d'una derrota, aprendre'n i, sobretot, transformar un fracàs en un motor potentíssim per millorar. No és un final, és un nou punt de partida. I aquesta idea és molt potent. El contingut que creen busca mostrar la resiliència no només com la capacitat de recuperar-se d'un cop, sinó com una eina activa per al nostre creixement personal. Es tracta d'entendre que els moments difícils són, en realitat, oportunitats per fer-nos més forts. D'acord, i com es transformen aquests moments en oportunitats reals? Segons la seva visió, la fórmula té 3 components clau. Primer de tot, la perseverança per no llançar mai la tovallola. Després, el suport incondicional dels companys d'equip. I, finalment, l'amistat, que és el que enforteix tots aquests vincles. Perquè el benestar, igual que l'esport, és un viatge que es fa en companyia. I amb això arribem a l'última part, on veurem com tot encaixa. Després de tant d'entrenament, de rigor i de resiliència, quin és l'objectiu final? Què significa guanyar realment per a aquest equip? Quan veiem un trofeu, pensem en guanyar, en el marcador, en el resultat final. Però en un món tan obsessionat amb els resultats, Vicky Radio ens convida a fer una pausa i a qüestionar-ho. Si la victòria no és només això, llavors, què és? I aquí tenim la resposta. La seva definició d'èxit no és un trofeu ni una medalla, és el benestar de la seva comunitat. La victòria és la passió compartida, és el creixement personal i col·lectiu que el seu contingut pot arribar a inspirar. És un canvi de perspectiva radical i molt potent. Aquesta imatge resumeix a la perfecció com la seva filosofia es converteix en acció cada dia. Veiem el cicle complet. Comença amb la passió per la veritat, continua amb el creixement com a equip i acaba amb l'impacte final en la comunitat. L'objectiu sempre és el mateix, promoure el benestar tant a nivell individual o com col·lectiu. I acabem amb aquesta reflexió, que és la que ens deixa a l'aire tota aquesta anàlisi. Imagineu per un moment l'impacte que tindria si més organitzacions, no només mitjans, de comunicació, adoptessin aquesta mentalitat de rigor, resiliència i, sobretot, de victòria compartida. Potser el joc canviaria, per a millor, per a tothom. Vicky Radio, la ràdio internacional.